Venc l'amic, veure la font d'on hom qui no ama s'enamora com veu en la font, e doblaren sus languiments. E venc l'amat, veure la font per so que sobredobladament doblàs a son amic ses amors, en les quals li doblegàs en l'angós. Les condicions d'amor són que l'amic sigui sofirent, pacient, humil, temerós, diligent, confiant. I les condicions de l'amat són que sia verdader, liberal, piadós, just a son amic. Concirós anava l'amic en les carreres de son amat, en s'apagar cae que en frespines, les quals li foren semblants que fossin flors, e que son lit fos d'amors. Dos són los focs qui s'escalfen l'amor de l'amic. La u és vestit de desigs, plaers, cogitacions. L'altre és compost de temor, languiment i de làgrimes i de plors.